Ens trobem al carrer de Miquel Martí i Pol, batejat així en honor a l'estimat poeta que va passar llargues temporades a Porrera. Seguint el carrer, anem a parar als Olivers, una de les zones altes de Porrera que ja hem esmentat durant el recorregut. Mirant cap al nord, destaca una de les façanes de Cal Pla, una gran casa que confronta amb tot el lateral de l'església. En aquesta cara de la casa hi podem observar les típiques arcades de mig punt de les esgorfes, la part més alta de la casa que té per coberta la teulada, i on antigament s'hi guardaven i assecaven els fruits secs, com ametlles, avellanes, les tomates, les figues. Hi ha una dita que fa referència a les arcades de les cases de Porrera. Porrera la foradada, voltada de presseguers, que a totes les noies maques les prenen els forasters. Als baixos de Cal Pla hi ha un altre dels cellers històrics del poble, amb unes altíssimes voltes catalanes que mantenen inscripcions amb pintures originals. Aquí el tomb torna enrere, cap a baix, i passa de nou per davant de l'abeurador, testimoni del món rural per excel·lència. Aquest racó, entre el cafè, el forn i l'abeurador, era i continua sent el lloc on acaba el dia de la gent del poble, on després del treball al camp apaga la set dels animals i s'hi comenta la jornada. El proper i darrer codi el trobem just al principi del Pont Nou.